empresari d'aquesta localitat valenciana i de moment el marcador que no s'ha mogut. Quan portem ja disputat un minut de la primera meitat, el resultat és d'empat a zero. Com sempre, per fer els comentaris quan es tracta d'handbol a Televisió Espanyola, tenim un comentarista de sessió, Quico López de Balcells. Bona tarda. Bona tarda. Com estàs veient el que serà la final d'aquesta quarta edició del torneig Ciutat del Cira? Interessant perquè fa els dos equips, a l'avidesa ha evidenciat una bona forma tant física com tècnica amb aquests partits de preparació que porta amb els tornejos jugats, i la selecció húngara, no cal dir-ho, quarta classificada a l'última Olimpiada de Seul, per tant esperem que sigui un partit de qualitat i que ens deparin un bon espectacle. De moment ha atacat Ferenc Fussessi, el central de la selecció hongaresa que vesteix de vermell i que juga a la dreta de les vostres imatges, la selecció hongaresa de vermell que està dirigida per Janos Sik, l'entrenador, i que ha licenciat ja a homes de la vella guàrdia com la generació dels Kovacs i que aporta gent nova en aquesta edició. Es troba de gira per terres espanyoles, ve de guanyar el Memorial Julio del Amo disputat a Sant Sebastià de los Reyes, on hi havia equips com el Caixa Madrid i el Balonmano Madrid, i també ve de guanyar la setmana passada el primer trofeig de la Diputació de Ciutat Real, quan hi ha hagut un altre atac per mediació de Mikhail Ivancic, el màxim golejador en terres espanyoles de la selecció hongaresa. I de moment el marcador que continua inamovible quan portem disputats ja dos minuts i mig d'aquesta primera meitat, i veiem en primer terme de les vostres imatges Janos Jurka, el lateral dret de la selecció hongaresa. L'avidesa, que estrena el patrocinador, jugant a l'esquerra de les vostres imatges i de blau. Hi ha hagut un altre llançament, una altra tentativa a càrrec de Basil Stinga, procedent de l'Esteagua de Bucarest, una de les grans fitxatges aquesta temporada del conjunt valencià, que juntament amb homes com Venta i Gislason fan que la Lliga Espanyola estigui a l'alçada de les millors competicions europees. El marcador inamovible, en acció hi ha la selecció hongaresa, jugant per mediació de Janos Jurka, buscant el seu extrem Mikhail Ivancic. Ivancic cap a Lehel, Lehel que intenta combinar altra vegada amb Ivancic. I de moment no hi ha cap jugada que hagi culminat amb gol. Ara ho intenta novament els hongaresos, posant pilotes al pivot. L'avidesa de César Argilés està de moment defensant amb ungles i dents aquesta selecció d'Hongria, perillosíssima i molt renovada. Bé, Quico, de moment no hi ha gols. Sí, portem quasi 4 minuts d'aquesta primera part, els dos equips estan defensant molt bé, sobretot l'avidesa, que amb aquesta defensa 5-1 està taponant molt bé els passadissos, encara que ara el número 14, Fussessi, ha pogut des dels 9 metres, amb aquest llançament ras, col·locar la pilota dintre. Però les dues defenses estan molt pressionantes, i aquí veiem el número 5 de l'avidesa fitxat aquest any, Basil Stinga, un gran llançador, un jugador que ha donat molts dies de glòria a l'handbol romanès, ha sigut campió del món diverses vegades i que aporta la seva experiència i el seu bon fer amb aquest equip que aquest any pot donar molt bones tardes a aquests aficionats d'aquí de València. Maricel Boiné és l'altre romanès fitxat aquesta temporada per part del conjunt d'Alzira, procedent del Bahia Mare. Dos reforços, sens dubte, de primera línia pel conjunt que presideix José María Ibarra, que els va fitxar coincidint amb el Mundial B disputat a França allà als vols del mes de febrer. Llançament ara i perfecte, el gol de Juan Francisco Alemany, a lateral esquerra, una de les peces claus del conjunt de César Argilés. Veiem, Quico, la repetició perfecta. Sí, molt bé, ha sigut una molt bona combinació entre la primera línia, ha entrat Nacho Novoa i ha deixat la pilota en molt bona posició perquè Alemany des de l'extrem pogués circular i llançar sense oposició. De moment empat a un, quan s'ha disputat ja els primers 5 minuts de partit. I ara el contracop ha estat tallat en falta per Eduard Sala, tal com ho reconeix el senyor Huguet. Huguet i Vives, que són els àrbitres d'aquest maig, aquesta final de la quarta edició del trofeig Ciutat d'Alzira, que ha estat guanyada en la primera edició el 86 pel Caixa Madrid, la segona edició per el Harna Fjordur d'Islàndia i la tercera edició l'any passat per l'amfitrió, llavors Caixa València. En atac ja el conjunt d'Alzira, l'avidesa és Boinea,
romanès que ha jugat amb Novoa. Deixen que sigui Stinga l'home que entri ara al terreny de joc. Un atac clàssic pel que fa a César Aquilés, un 3-3. Sí, el que passa és que els húngaros saben molt bé el potencial d'aquest home, Basil Stinga, i li estan fent una defensa 1-5-1, però molt pressionant sobre aquest jugador per part de Marossi, que també és un jugador molt experimentat, és un jugador amb una qualitat tècnica molt alta, i aquí veiem com a la part esquerra de les seves imatges aquest jugador està molt pendent de Basil Stinga perquè sap que és un gran llançador. Estan fent mixta, és concretament Laszlo Marosi, l'altra figura del conjunt de la selecció hongaresa. Marosi, una de les noves revelacions del handbol hongarès, que va ser el segon màxim golejador dels Jocs Olímpics de Seul i que li van fer 6 gols a la selecció espanyola, eliminant-la del que hagués pogut ser els llocs de prestigi dels Jocs Olímpics. Buscant el pivot ara, una passada perfecta d'Alemany sobre Gutiérrez, el pivot de l'avidesa, i penal que assenyala el senyor Vives, la parella barcelonina, Vives principal, Huguet auxiliar. El llançament és d'Alemany, perfecte, no falla aquest home, des dels 7 metres, aconsegueix el segon gol del seu compte particular i situa per primer cop en el marcador, amb avantatge només favorable però d'un gol, el conjunt d'Alzira. 2-1. De moment l'avidesa està intentant aguantar molt la pilota, sap que davant té una defensa molt potenta i està intentant jugar al màxim de temps buscant les millors posicions possibles pels seus llançadors o un pas a la primera línia. Atenció, perquè hi ha contracop, és Salam Novoa. Novoa no ha de fallar, però atenció a l'aturada d'aquest home. Laszlo Viro, la posterior jugada i el rebot agafat per Eduard Sala, que acaba d'estrenar-se en el seu compte particular i anotar el primer gol i donar avantatge al conjunt de César Aquilés. 3-1, guanya l'avidesa. I veieu una acció, aquest home, al qual us haureu d'anar acostumant, perquè és Imre Biro, fitxat per l'Hisa Ciudad Naranjo, conjunt d'Oviedo, que s'ha reforçat aquest any amb la presència d'aquest porter hongarès. Atenció a la parada que ha fet ara Niago, un altre dels ferms valors de l'handbol valencià, Jaume Cremades, més conegut per Niago. La jugada s'ha posat ràpidament ja d'una banda a l'altra. De moment, la rapidesa és la nota predominant en aquests primers minuts de joc, Quico. Sí, l'avidesa està jugant realment amb molta rapidesa, està traient la pilota des de la seva porteria i arribant amb el menys temps possible a la porteria contrària, i veurem si els seus homes aguanten aquesta rapidesa, perquè té homes de molta veterania, com Stinga, com Boinea, com Nacho Novoa, i veurem si el ritme físic d'aquest partit el poden aguantar. Atenció a l'aturada que acaba de fer Aranyago, llançament del dorsal 14, Fusesi, el central, un dels homes més alts d'aquesta selecció hongaresa, i l'aplaudiment de les poques persones que s'han donat cita avui al poliesportiu municipal d'Alzira. Potser l'hora, que no és gaire bona per la disputa d'un partit, potser també la presència de les càmeres de televisió ha restat pública en aquest poliesportiu municipal d'Alzira. La pilota és per al conjunt d'avidesa. Amb anterioritat avui heu vist una de les jugades que possiblement es posin de relleu dins aquesta, que serà la propera temporada, que començarà d'aquí 15 dies. Heu vist una jugada característica de Maricel Boinea posant la pilota al pivot, i Selma, que no ha pogut batre el porter Viro. De moment, posició de la pilota per al conjunt d'Alzira, que guanya 3-1. Novament Boinea en acció, cedint Stinga. Stinga jugant amb Alemany. I veiem, vostès no ho poden veure, però sí, al fons de les seves imatges, la cara de preocupació de César Aquilés, que possiblement era coneixedor d'aquesta jugada, que possiblement els hauria dit als seus homes, perquè van estar filmant un vídeo, segons comentava Ciutat Reial, i que ho sap perfectament. I ara llançament perfecte d'aquest home, Maricel Boinea, central de l'avidesa, el romanès fitxat procedent del Bahia Mare, i que ha aconseguit batre Viro. 5-2. Sí, aquests jugadors, els jugadors romanesos, són jugadors amb molta experiència i molta tècnica individual, i en qualsevol moment saben què és el que han de fer, com ha demostrat Maricel Boinea i com han demostrat ara els jugadors hongaresos amb aquesta jugada sobre el pivot, el número 8, Sibelin, que totalment sol ha llançat i ha convertit aquest llançament en gol.
Iago no ha pogut fer res per aturar l'esfèrica, com ha pogut veure la repetició de la jugada, i Sibelín, que s'estrena en el seu compte particular. Guanya l'avidesa 5-3, quan portem disputats 12 minuts i 10 segons d'aquesta primera meitat. I ara una altra jugada perfecta cap al pivot, cap a Selma. Ara sí que ha donat resultat aquesta jugada. Selma, que s'estrena en el seu compte particular, i aconsegueix anotar el 6è gol pel conjunt que avui vesteix de blau. Realment. Tot i que, Quico, a l'avidesa, quan tingui un uniforme oficial, recordem que el contracte d'esponsorització es va firmar dijous passat i que l'avidesa encara no té vestiment oficial. Serà blanc i amb el rètol de color blau. Jugant ja la selecció hongaresa per mediació de Fusesi. Fusesi cap a Marosi, Marosi Fusesi, Fusesi Jurka. El llançament de Jurka a la fusta. Atenció perquè corre per salvar aquesta pilota. I lliga el contracop, no ha pogut fer-ho Otero, l'extrem dret del conjunt del Gira, i ja juga la selecció hongaresa. Juga la selecció hongaresa, que en aquests últims minuts ha despertat una miqueta amb atac i sembla que ha imposat un ritme una mica més alt del que ha tingut al principi. I ara ha provocat aquest penal amb aquesta bona acció, un bloqueig del número 8, Sibelín, a Jurka, un gran llançador, i que el seu marcador no ha pogut fer res per aturar. Efectivament, penal, línia de 7 metres, a la transformació Marosi, i gol. No falla habitualment tampoc aquest home, especialista en llançaments de penal. I acaba de notar el segon gol del seu compte particular, reduint l'avantatge del conjunt del Gira en només 2 gols. 6-4 per l'avidesa, quan resten 16 minuts per arribar a la fi de la primera meitat. Sí, hi ha hagut un canvi tàctic amb l'equip hongarès. Han passat a defensar un amb 6-0, veient que la seva defensa 5-1 sobre Stingen no donava resultat. Ara el Marosi, el número 6, ha passat a la seva posició habitual a l'extrem i formen una defensa 6-0 clàssica. En acció ja per llançar aquest cop franc Stinga, que ha caigut, perdó, Boinea, una mica lesionat, s'ha recuperat ja, però afortunadament s'ha posat ja la pilota en moviment. Veieu la jugada repetida, quan intenta fer aquesta passada intel·ligent. Ha hagut un cop a la panxa, totalment involuntari i fortuit. Jugant ja l'avidesa, pilota cap a l'extrem, ara és Novoa. Novoa sobre Alemany, llançament d'Alemany i gol. Per tot l'escaire acaba de colar la pilota Alemany, anotant el quart gol del seu compte particular, i Pido, que se l'ha empassat, ni l'ha vist. No, perquè ha sigut una jugada tirant a peu canviat, sense saltar, aprofitant la rapidesa del seu llançament, i realment ha anat per tota l'escaire la pilota i el porter no ha pogut fer absolutament res. Heu vist el marcador. Som a l'Equador ja d'aquesta primera meitat. 15 minuts de joc disputats. 7-4 guanya l'avidesa. I el resultat parcial d'aquests darrers 5 minuts és de 3 gols per cada una de les dues formacions. Aturada de Iago, llançament de Jurka. No, almenys aturada de Iago a l'extrem. Veurem que és el que assenyala el col·legiat principal del maig, el senyor Vives. Pilota pels hongaresos. Possible falta sobre el jugador Lefel, l'extrem esquerre. Els hongaresos que estan jugant amb Viro, Marosi, Ivan Sik, Sibelín, Lefel, Jurka i Fusesi. L'avidesa de València, que ho fa amb Iago Gutiérrez, Stinga, Boinea, Sala i Alemany. Jugant ja els hongaresos, és el llançament de Sibelín, el pivot, aturada de Iago, però el senyor Huguet havia assenyalat cop franc. Línia de 9 metres, jugant ja els hongaresos per mediació de Jurka, Jurka Fusesi, normalment Jurka, Jurka cap al pivot, llançament inapel·lable de Sibelín, que havia guanyat la posició al pivot de l'avidesa. Selma, i redueix diferències la selecció hongaresa 7-5. Sí, aquest pivot Sibelín, el número 8, els està creant molts problemes a la defensa, perquè quan els defensors de l'avidesa s'adelanten per aturar els llançaments de la primera línia, aquest home que té molt de pes i és bastant alt, doncs troba forats i troba posicions molt bones per llançar porteria. Normalment jugant ja el conjunt, i atenció perquè hi ha targeta groga per aquest home, el dorsal 11, Tutich, que ha sortit en defensa,
per a l'esquerra, que no juga habitualment en atac. I novament els valencians en acció. Ara el llançament d'Alemany ha topat amb la mà un defensor hongarès. Pilota però favorable a l'avidesa. Posarà en joc Boinea sobre Alemany. Alemany Stinga, el central i autèntic director d'orquestra en atac del conjunt de César Arquilés. Stinga, que no s'atreveix a llançar, prefereix fer jugada. Llançament sí, és ara d'Eduard Sala, que aconsegueix el segon gol del seu compte particular i de moment dona avantatge de 3 gols a l'avidesa, 8-5. Un jugador aquest amb un llançament molt potent, que ara no estava a la seva posició habitual, que normalment és pel centre o al lateral esquerre, però quan li deixen treure el seu braç llença molt fort i ha aprofitat precisament aquesta potència del seu llançament per col·locar la pilota dintre la xarxa del porter hongarès. Jugant novament a la selecció hongaresa és el dorsal 9, Lehe, l'extrem esquerre, que intentava fer jugada, aturada perfecta de Nyago, pilota ja al contracop, se li ha escapat, no, llàstima, Alemany. Perquè veurem què és el que marquen els col·legiats. Jo crec realment, Quico, que no hi havia cap dubte en aquesta jugada. Alemany ha estat al darrer en tocar la pilota. Sí, Alemany ha estat al darrer, el que passa és que ha volgut aprofitar la indecisió que han tingut els àrbits perquè cap dels dos s'atrevia a pitar què és el que era, i amb aquesta indecisió s'ha volgut aprofitar Alemany demostrant que ell no havia tocat la pilota, però els àrbits finalment ho han vist clar. Vives i Huguet, la parella mig de Barcelona. Ja juga la selecció hongaresa en atac i ara Huguet s'ha vist obligat a mostrar targeta groga d'amonestació per Alemany. Jugant ja els hongaresos, Marosi que ha volat però no li ha sortit bé la jugada. És Novo allà el que serveix llarg cap a Boinea, i el gol de Boinea, el segon gol del seu compte particular, culminant un contracop perfecte. Molt bé la defensa de l'avidesa, que ha pogut recuperar aquesta pilota perquè està fent una defensa amb molts apoios, estan ajudant molt els homes de darrere, i això permet recuperar aquestes pilotes que donen contraatacs molt ràpids i que permeten fer gols amb molta facilitat. 10 minuts, 45 segons per arribar a la fi de la primera meitat. Guanya l'avidesa 9-5. 4 gols d'avantatge en el que és la final d'aquesta quarta edició del torneig Ciutat d'Alzira, que amb l'empat és suficient perquè l'avidesa aconsegueixi el títol. I atenció, novament jugada al contracop, no ha de fallar Sala, i efectivament no ha fallat Sala. A passada d'Alemany, completament sol i lliure de marcatge, Sala acaba d'aconseguir el tercer gol del seu compte particular i situar l'avantatge amb 10-5. Sí, ens està demostrant que una bona defensa permet sortir amb molta facilitat al contraatac, i ara ha pogut tallar novament Alemany, un home jugador molt alt, i que aquesta pilota que anava per sobre per intentar passar el pivot doncs ha sigut tallada. Aquesta defensa 5-1 al centre pressionant sobre els centrals està donant molt bons resultats, i això permet que faltant 10 minuts per anar al descans tinguin 5 gols de diferència, i la selecció hongaresa haurà d'espavilar-se una mica si vol arribar a la mitja part amb una diferència més petita. Doncs de moment ja ha fet canvis el seu seleccionador, ja no sé si, perquè ha donat descans a la seva estrella, l'Aslo Marosi, que no estava entonat, i ha fet entrar a Gábor Feldofoldi, un jugador habitualment reserva, que només surt a la pista en cas així d'extrema necessitat. Heu vist el marcador, 10-5, 9-23 per arribar a la fi de la primera meitat. I l'avidesa que està en un autèntic recital. Com us dèiem abans, l'avidesa només necessita l'empat, perquè va guanyar 21-14 a l'Atlètic de Madrid divendres en el primer partit. L'Atlètic de Madrid també va perdre ahir davant els hongaresos per 17-16, i per diferència de gols l'empat donaria el títol al conjunt del Cine. Heu vist la darrera acció precisament dels anfitrions, fallada per Alemany, i pilota per la selecció hongaresa. Sí, els húngars ara han canviat la posició de Marosi, que és un jugador que habitualment juga d'extrem, però degut a les seves grans qualitats tècniques ho fa en aquests moments a la primera línia, però avui realment no estava gaire encertat. Ara heu vist una acció d'atac de Feldofoldi, un jugador que juga ara per l'extrem, amb substitució, com us dèiem amb anterioritat, de l'Aslo Marosi. I és que, com bé comentava Quico López Balcells, aquesta defensa pressionant, 6-0 tancat i amb
atenció perquè ara sembla ser que el dorsal 13 ja no surt, que se li havia escapat del marcatge d'Stinga. Stinga marca a Jurca. Sí, perquè Stinga no és un gran defensor, és un home més aviat eminentment d'atac, i com que no ha pogut fer canvi defensa-atac, aquí el veuen vostès, ara apareixerà a la dreta de les seves imatges, està fent un marcatge individual a Jurca. I pilota que, segons ensenyava el col·legiat principal, Vives, és favorable a l'avidesa, que ara ha perdut. No es poden perdre aquestes pilotes en atac, és donar massa regals a l'equip contrari. Sí, amb el marcador tal com va ara, amb 5 gols d'avantatge i faltant 7 minuts i mig, l'avidesa de jugar amb tranquil·litat, sap que els que tenen pressa són els hongaresos, i perdre aquestes pilotes és una mica absurd. El que passa és que estem a principis de temporada i hi ha ganes d'agradar al públic local, i per això, doncs, a vegades la precipitació, com ara els hongaresos, fa que es perdin aquestes pilotes. Pilota en atac ja pel conjunt d'Alzira. Sala intenta passar cap a Stinga, i Stinga, que volia fer el seu llançament de Moluc, no ha estat possible perquè ha estat agafat per un nou jugador que ha entrat a pista, Santor Jorfi, el dorsal número 5, que ha vist targeta groga per part del senyor Vives. De totes maneres, ens està donant la impressió que el número 5, Vasily Stinga, li falta una mica de rodatge, li falta una mica de posta a punt per demostrar les seves grans qualitats tècniques. Amb aquest últim falta que li han fet, hem vist que està una mica amb poca rapidesa per culminar les accions. I César Argiles s'ha donat compte, atenció, perquè ara ha tornat a fallar ara Stinga. Atenció, perquè César Argiles, com us dèiem, ha introduït un canvi. Ha sentat, podria donar descans a Boinea amb el 6, ha fet una Canyadilla, que jugarà per l'extrem. Gran aturada de Nyago ara, el llançament d'Ivan Sik, que avui encara no s'ha estrenat. És el màxim golejador de la selecció hongaresa. Això s'està convertint una mica en un tac i gol constant, però sense culminar les jugades d'atac. El marcador 10 a 5 fa 3 minuts que no s'ha mogut, i és que la selecció hongaresa en 8 minuts només ha aconseguit un gol. Sí, l'èxit de l'equip de l'avidesa està amb el marcatge que està fent els seus extrems, sobretot el número 7, Ivan Sik, que és un gran jugador, és un gran golejador i és un dels homes que marca més gols en tots els partits que juga la selecció hongaresa. Aquest home avui encara no s'ha estrenat. El seu jugador, Marosi, ha marcat un gol i un de penal, o sigui que aquest és un dels grans èxits, juntament amb el marcatge que estan fent el número 13, Janusz Jurka, que té una esquerra realment explosiva. Val a dir que Ivan Sik, com comentava Quico, ha marcat 39 gols, 2 de penal a la gira que està fent la selecció hongaresa per terres espanyoles. I Marosi, 31 gols, d'ells 6 de penal, també un altre dels claus per les quals el marcador avui és favorable a l'avidesa. 10 a 5, en els darrers 5 minuts, del minut 20 al 25, el marcador no s'ha mogut. Continua amb aquest 10 a 5, quan ja afrontem els darrers 4 minuts i mig d'aquesta primera meitat, i com us comentàvem amb anterioritat, ha fet un canvi Argiles, Canyadilla per l'extrem, i Alemany jugant en la posició habitual de lateral. Ara el llançament és transformat per Stinga, que s'estrena en el seu compte particular, l'exjugador de l'Steaua de Bucarest, que el veiem repetir. Sí, té un fuet als braç aquest jugador, i encara que no està gaire en forma, aquí ens ha demostrat la seva qualitat tècnica, perquè quan li han deixat saltar amb facilitat ha tret el seu braç, que és realment, com deia abans, un fuet, perquè llença amb una rapidesa digna de tindre's en compte. 6 gols d'avantatge per l'avidesa, 4 minuts per arribar a la fi de la primera meitat. Juga ja en atac la selecció d'Hongria. Ja no sé, deu estar preocupadíssim, perquè fa tota mena de canvis que no li ha donat cap profit. Ara he vist un primer terme de Sibelin, el pivot de la selecció hongaresa. En aquest moment el joc és aturat, perquè s'ha d'aixugar la suor després de la darrera acció d'atac dels homes que avui vesteixen de vermell. Sí, els hongaresos, si s'hi fixen, juguen molt amb la segona línia, amb els extrems que circulen, amb el pivot que es mou molt, amb el central que es col·loca a la segona línia, i això és perquè són homes d'una qualitat tècnica molt gran,
i tenen molta facilitat amb aquest passe, amb aquests passes interiors. Doncs ara heu vist un gol del jugador Adorjan, un home que habitualment no juga i que de Gábor Feffeldi, el dorsal número 2, com bé ens apuntava aquí, Clopes dels Ells, un jugador que, com dèiem amb anterioritat, amb aquests comentaris, és reserva, però que ha hagut de sortir en pista degut potser a la baixa forma o potser a l'estret marcatge de l'Asba Marossi, que ha estat contrarrestat perfectament per la defensa de la Videsa. Llançament ara en falta de Canyadilla, aturat Viro, però l'atura desfavorable al conjunt dels Ida. Eduard Sala, Stinga, Alemany, buscant a Selma i gol. Perfecta la jugada, perfecta la combinació. Segon gol de Selma en el pivot. I això és important. 12-6 per la Videsa, quan resten 2 minuts i 40 segons per arribar a la fi de la primera meitat. Molt bé ha vist Alemany la posició de Selma al pivot. Anava a llançar, ha vist que el defensor li venia cap amb ell i amb molt bona tècnica ha passat la pilota a Selma, que estava totalment sol. Jugant ja Ivan Sik, i aquest home no està fi avui. Heu vist l'errada monumental, no ha trobat posició, és un llançat forçat. Pilota favorable a la Videsa, que guanya 12-6 i que pot augmentar el seu avantatge. Màxim, de moment, en el que va de partit. No és molt corrent veure tota una selecció hongaresa, com dèiem abans, que va quedar quart en l'Olimpiada de Seul, que se'n vagi a la mitja part faltant 2 minuts, com falten en aquests moments, amb 6 gols només amb el seu compte particular, perquè realment els húngars són un equip amb un potencial golejador molt alt. Val a dir que aquests dos equips ja es van enfrontar en el trofeig Diputació Provincial de Ciutat Reial i que el triomf va ser pels hongaresos per al resultat de 29-22. Van guanyar de 7 els homes de Genos Sik a la Videsa, que avui té la lliçó de presa i que vol guanyar a casa seva. Sí, probablement els hongaresos portin molts dies per Espanya, molts dies de gira, i això ho acusin una miqueta avui amb aquest partit, perquè tants dies i tants partits realment, doncs físicament i psíquicament, probablement ho acusin avui amb aquest partit torneig final del torneig del Gira. Ha mostrat Huguet targeta groga a Selma. Llançament ara de Jorfi, aturat per Nyago, però ara sí, Ivan Sik ha estat atent, ha pogut recollir el rebot i anotar el primer gol del seu compte particular. S'estrena Ivan Sik, l'extrem dret de la selecció hongaresa, redueix diferències 12-7, quan resten només 40 segons, menys d'un minut per arribar ja a la fi de la primera meitat, i guanya la Videsa per 5 gols de diferència, 12-7. En atac ja els homes de César Argilés, Selma, que ara està jugant per l'extrem, també una altra de les sorpreses tàctiques de César Argilés. Llançament ara d'Stinga, forçat, en falta per Jorfi. Resta només 17 segons, 15 ja. Només hi haurà possibilitat de fer un llançament, com el que intenta ara novament Stinga. I final, falten només 5 segons. Veurem si llencen els hongaresos, efectivament ho fan. I s'arriba amb el xiulet final, amb el marcador de 12-7, 5 gols d'avantatge per la Videsa. Balanç, Quico, d'aquesta primera meitat. S'ha de llançar la falta que ha assenyalat el senyor Huguet. Ho farà Sala. Probablement passarà la pilota al porter, perquè està molt lluny de la porteria. Jo diria que la defensa de la Videsa s'ha mostrat molt dura, molt contundent, molt compacta, i això fa que se'n vagi al descans amb aquests 5 gols de diferència. Ha intentat jugar amb rapidesa, ha apoyat amb aquesta bona defensa, i li ha donat èxit perquè ha fet gols de contraatac fàcils, i els hongaresos, una mica cansats, jo diria que psicològicament, no es troben en el seu millor moment en aquest partit. A les seves figures, Ivan Sik, Marossi i Jurka, no estan donant el rendiment que d'ells es cabria esperar amb jugadors que han estat a diverses Olimpiades i en algun altre Mundial. Doncs amb aquestes imatges nosaltres tornem de moment la connexió momentàniament als nostres estudis centrals de Sant Cugat perquè continuï el programa d'Alzira, escenari del quart trofeig Ciutat d'Alzira, que enfronta en aquesta gran final
a l'avidesa i a la selecció d'Hongria. Un que es va iniciar divendres amb victòria de l'equip de l'avidesa sobre l'Atlètic de Madrid 21-14 i ahir dissabte la selecció d'Hongria s'imposava només d'un gol a l'Atlètic de Madrid 18-17, un Atlètic de Madrid que ha vingut molt marmat aquí al Zira, que dilluns marxa cap a Alemanya per jugar un torneig molt prestigiós amb 8 equips, tots ells campions de competicions europees, i que presentava les baixes de Vukovic i Carlin. 116 a la segona part, al descans hem arribat amb el resultat ja conegut a 12-7, i ara s'ha estrenat ja amb el primer gol d'aquesta segona meitat a càrrec d'Alemany. L'avidesa juga a la dreta de les vostres imatges, ataca, millor dit, a la dreta de les vostres imatges, i la selecció d'Hongria ho fa a l'esquerra. Alemanya ha aconseguit d'aquesta manera el cinquè gol del seu compte particular, un de penal, i en joc ja els hongaresos. No hi ha variacions tàctiques amb els dos equips. Els hongaresos defensen amb 6-0 i els de l'equip de l'avidesa amb una defensa 5-1 amb el número 7, Eduard Sala, com ha avançat. Ha marcat Alemany, per tant 13-7, i veurem si els hongaresos són capaços de reaccionar i reduir aquesta diferència que en aquests moments porten a l'equip de l'avidesa de 6 gols d'avantatge en el marcador. 1 minut 20 segons, ha marcat l'avidesa, guanya 13-7, 6 de diferència, jugant ja per mediació de Stinga, que ha fet una passada cap al pivot on es trobava el jugador Gutiérrez, que ha sortit en aquesta segona meitat i que estrena així el seu compte particular, 14-7, quan ja es porten 2 minuts d'aquesta segona meitat. 2 gols s'ha fet a l'avidesa, cap la selecció hongaresa, que presenta la novetat d'Oros a la porteria. Tibor Oros, un jugador que fa 2 temporades va estar a punt de fitxar pel conjunt del Zira, i ara jugada per l'extrem, culminada per aquest home que veuen les seves imatges, el dorsal 9, Jesse Lehel, l'extrem esquerre, que acaba d'estrenar-se també en el seu compte particular i redueix les diferències 14-6, 14-8 millor dit, encara 6 gols de diferència, però favorable al conjunt de València. Com us dèiem, Oros fa 2 temporades va estar a punt de fitxar per al Caixa València, però el seu club, el Raba Basaseto, va demanar a darrera hora una quantitat massa elevada de diners que el conjunt del Zira, que presideix el senyor Ibarra, no va voler acceptar de cap de les maneres, a l'igual que també la que demanaven per Ivan Sik, l'extrem dret de la selecció hongaresa, que juga amb el dorsal 7. Atacant ja el conjunt de l'avidesa, llançament perfecte, ara sí que ha llançat el canell, l'ha deixat anar Stinga i acaba d'anotar el segon gol del seu compte particular. Sí, li ha fet una pantalla al número 4, Francisco Otero, circulant des del seu extrem, i Stinga s'ha aixecat i ha vist molt bé el forat. Com veieu, el marcador 15-8, 3 minuts, 10 segons ja d'aquesta segona part. El València, aquest equip del Zira, que estrena patrocinador amb motiu d'aquest torneig, avidesa, que ha aconseguit anar-se'n de 7 en el marcador. Molt malament han d'anar les coses perquè el trofeig, el quart trofeig del Zira, no es quedi aquí al Zira, jugant ja el conjunt que vesteix de blau, fent perfecta la passada cap al pivot, que fa Gutiérrez, que ha estat objecte de falta. Demana temps al senyor Huguet perquè s'aixugui la pista per la suor de Gutiérrez. La pilota que es posarà novament en moviment. Aquest home, Gutiérrez, pivot, 2 metres d'alçada, 22 anys, que juga amb el dorsal 3. Tota la vida el Zira, procedent de les categories inferiors de l'equip. Heu vist la jugada repetida, la falta corresponent. César Argilés té diverses combinacions per fer a la seva primera línia amb Alemany, Stinga i Novoa, que estan jugant ara. Té a Sala a la banqueta, que també pot jugar tant al centre com al lateral, i això li permet de mantindre el nivell atacant, de mantindre la rapidesa amb les seves accions, el que fa que moltes vegades la defensa hongaresa es vegi impotent de frenar aquests salts i aquests llançaments tant de Stinga com de Francisco Alemany. I hem parlat de la defensa, Quico, però també val a dir
i és significatiu que en els minuts que es porten a disputar tant de la primera meitat com de la segona no hi ha hagut cap exclusió. Ara la jugada és clara, superioritat numèrica en l'atac, i Bencic, lliure de marcatge, acaba d'anotar el segon gol del seu compte particular i reduint les diferències per la selecció hongaresa. 15-9 quan es porten disputats 4 minuts i mig d'aquesta segona meitat. Comentàvem el tema de les exclusions, Quico, que tot i la fermesa defensiva no hi ha hagut motiu per excloure a cap dels 12 jugadors que hi ha en pista. No, perquè s'està jugant amb decisió, s'està jugant amb tensió defensiva, però en cap moment s'està jugant amb violència, que és el que provoca les amonestacions i les exclusions. Els dos equips s'estan empleant doncs amb firmesa, defensant, però és important que ho estan fent amb noblesa i amb esportivitat. Fusesi ha fet falta Novoa, Novoa ha caigut, la pista s'ha d'aixugar, Vives ha demanat temps i el marcador que no es mou. 15-9, resta un segon perquè s'acompleixin els primers 5 minuts d'aquesta segona meitat. El descans, recordem, 12-7 i de moment el primer parcial de 5 minuts d'aquesta segona meitat favorable a l'avidesa, 3-2. Posarà en moviment la pilota sobre el jugador romanès, Stinga alemany, alemany que intenta fer jugada per lateral, llançament i gol. Gol que s'han passat Oros i la vista, perfecte llançament d'alemany. Sembla que s'enfadi Oros amb el seu defensor, però és que Alemany ha saltat ben bé des de 8 metres i el seu cop de canell, la seva força del llançament, doncs res no ha pogut fer el porter hongarès. I el marcador significatiu, 16-9, 7 de diferència per l'avidesa, i Alemany que ha fet el 6è gol del seu compte particular, un de penal, i està en la línia. Atenció, perquè ara la posició era clara en el pivot per aquest home, Janos Jurka, que també s'estrena en el seu marcador. Sí, anaven a fer jugada estudiada els hongaresos, que és una tàctica que empleen molt, fer jugades ja ensejades, i en aquest cas era preparat pel número 13, Janos Jurka, que ha vist que li sortia el defensor i s'ha colat pel seu interior per rebre la pilota. Molt bona tècnica individual d'aquest jugador, com ha demostrat per últim amb el seu llançament i el gol que ha fet. 6 minuts de la segona, guanya l'avidesa 16-10, 6 de diferència. I atenció, perquè ara hi ha la primera exclusió del maig. Després d'haver estat amonestat, amb targeta groga a la primera meitat, Janos Putić és exclòs per 2 minuts i el conjunt de César Argilés, que tindrà superioritat numèrica a la pista en els propers 2 minuts. Haurà d'aprofitar-ho per potser sentenciar, si no està ja del tot, aquest maig corresponent al que és la gran final del quart torneig de Ciutat del Cid. Stinga no ha pogut arribar a la pilota massa forta per Alemany. Potser l'avidesa està relaxat, Quico, no és normal. Ara veiem l'enfadament de César Argilés, que tenim situació de superioritat numèrica, s'aprofiten aquestes pilotes. El veieu aquí en primer terme, César Argilés, bastant enfadat. Jugant ja els hongaresos amb un home menys. Jurka amb Fusesi, han perdut l'esfèrica i la situació és clara d'atac i afusella Stinga, aconseguint el tercer gol del seu compte particular, l'exjugador de l'Esteaua de Bucarest. Molt bé el salt, s'ha preparat bé veient que no hi havia ningú i ha afusellat a la porteria hongaresa Stinga amb aquest contraatac. Veiem ara el canvi tàctic que ha fet César Argilés perquè Vasily Stinga pugui defensar. Està marcant pràcticament amb defensa individual sobre Laszlo Marosi i deixant que juguin 5 contra 4 els hongaresos, que ara han llançat sense una posició massa bona i ha pogut parar Iago sense masses dificultats. La situació era clara per l'Ekel, a l'extrema esquerra, que torna a fer jugar el contracop a Ivancic. I quina errada d'Ivancic! Valga'm Déu, l'errada que ha fet aquest home. Si no es veu, no es creu, què té? Bé, això és massa confiança. Ha sigut un llançament de cara a la galeria per voler fer-ho bonic. Quan s'ha vist tan sol, ha volgut demostrar la seva tècnica individual, però
a vegades fer-ho tan maco costa aquestes errades. Errades que són gols, com el que acaba de marcar ara, excel·lent, Boinea, el tercer gol del seu compte particular i que dona encara més avantatge, si ja no era clara, veieu la repetició de la canonada de Boinea, Maricel Boinea, 18-10 per l'avidesa, quan resten 8, perdó, quan es porten disputats 8 minuts i 45 segons, gairebé 9 minuts ja d'aquesta segona meitat, i el jugador Sibelin, el pivot titular de la selecció hongaresa, que ha quedat assegut al damunt del parquet del poliesportiu municipal d'Alzira. Sí, ha sigut una acció clàssica de llançament de Maricel Boinea, en la qual el número 8 que vostès veuen aquí, Sibelin, ha sortit tard a intentar aturar el llançament, i quan ha llançat el jugador de l'avidesa Boinea, la seva mà, el seu braç, ha impactat a la cara de Sibelin i probablement li hagi fet algun tall producte d'aquest impacte. Doncs veurem qui surt en pivot. Probablement Cefoldi, que ja havia actuat a la primera meitat, el dorsal 2, pugui sortir per canviar. Veiem la repetició de la jugada, com comentava aquí Clopé dels Ells. Veiem com la mà de Boinea impactava amb el rostre de Sibelin. Una vegada ja la pilota havia sortit de la mà del jugador de l'avidesa. Els hongaresos que estan jugant a Moros, a la porteria, amb Lehel, Ivan Sik, Marosi, Pik, Putic, normalment els noms són complicats, i Jurka. Han tornat a errar a una acció ofensiva, els hongaresos. Som a punt d'arribar als 10 primers minuts ja de la segona meitat, i 8-10, 8 d'avantatge per l'avidesa, que pot augmentar el seu avantatge. El porter de l'avidesa, Nyago, està fent o tenint una actuació excel·lent, perquè està aturant pilotes molt difícils i està catapultant el seu equip que tingui aquesta diferència amb el marcador. És important tindre darrere un porter que doni seguretat, i avui és el que està fent el porter de l'avidesa. Atenció, perquè s'aixecava intent d'amagada de Juan Francisco Alemany, jugador internacional, juntament amb Eduard Sala i Novoa de l'avidesa. Recordem que Salvador Esquer, un altre dels homes importants dins la formació de l'avidesa, es troba disputant a Galícia el Mundial Júnior, cridat per Cruz Maria Ibero, seleccionador nacional. Finalment la pista s'ha hagut d'aixugar i el cronòmetre ha quedat aturat. Encara no hem arribat als primers 10 minuts de la segona, continua el 18-10 i es posa la pilota en moviment. Gutiérrez cap a Alemany, Alemany amb Novoa, Novoa amb Otero, Otero a Alemany, Alemany amb el llançament que acaba de fer Basil Stinga, la pilota aturada per Oros, i en atac ja la selecció hongaresa, que fa estona ha recuperat l'home que havia perdut per exclòs dos minuts, precisament aquest que està a terra, Genos Putic, lateral esquerre. Veiem l'acció repetida. Hi ha hagut ara una acció de dos jugadors, un de cada equip, Gutiérrez i Jurka, que han sigut exclosos pel senyor Huguet perquè s'han pagat mútuament. Hi ha hagut un canvi d'impressions, una batussa més que verbals, físiques, i el senyor Huguet ho ha vist molt clarament amb aquest contraatac, i doncs els ha expulsat els dos per evitar que la cosa anés a majors. Doncs amb dues formacions, amb 5 homes en pista, jugant ja Marosi amb Putic. Putic, que feia llançament, entrar la pilota dins la xarxa de la porteria defensada per Jaume Cremades. Nyago, com se'l coneix en el concert handbolístic estatal. Jugant ja Putic, que és fermament defensat per Alemany. I com ha canviat la selecció hongaresa, que potser acusa ja l'esgotament d'estar en aquesta gira de 15 dies, tot i que ara ha fet una jugada esplèndida cap al seu pivot, Pribek, és el segon pivot, com us dèiem abans, ha hagut de substituir per lesió a Sibelin, i ha entrat Pribek, que ha notat el primer gol del seu compte particular i que
que redueix les diferències 18 a 11. Resten 18 minuts i mig per arribar al final del maig. Guanya l'Avidesa de 7. Veurem a veure com juga l'Avidesa aquest 5 contra 5 amb més espais. De moment Canyadilles s'ha col·locat a dintre la línia de 6 metres i aquest llançament de Sala que ha sigut parat sense dificultat i permet el contraatac de Marossi, que col·loca la pilota dintre la xarxa i el 18-12 en el marcador. Perfecte Marossi, perfecta també l'aturada d'Oros. Veiem la repetició i el tercer gol de Marossi. Un home que, com us dèiem amb anterioritat, en la gira que ha fet la selecció anglesa de 15 dies per terres espanyoles ha marcat 31 gols, déu-n'hi-do, amb 5 partits. No està malament, una mitjana de 6 gols per maig. Fa o no fa. Pilota però favorable al conjunt de l'Avidesa. Cop franc assenyalat per el senyor Vives. Lloguet, la parella arbitral de Barcelona. Jugant l'Avidesa és Boinea. Boinea amb Sala, normalment Boinea. Selma, Stinga, Sala. Una altra errada. Sembla però que ha tocat la pilota un jugador hongarès. Novament l'Avidesa amb la situació controlada. Boinea sobre Stinga, llançament canonada d'Stinga, el quart gol del seu compte particular i aquest home quan s'eleva i està en una és imparable. Sí, quina fava li ha fumut Stinga perquè ha saltat sense encomanar-se a ningú i ha fumut una canonada que el porter Oros realment ni és que ni l'ha vist, ni l'ha ensumat. Tot el contrari, Canyago, que està sent protagonista, si més no, en la tarda d'avui, d'excel·lents aturades. 19 a 12 en el marcador, resten 16 minuts i mig, pràcticament, per arribar a la fi del maig. I es pot parlar, ja es pot començar a parlar de pallissa. Pico, li està tornant la moneda al València, a la selecció d'Hongria, perquè a Ciutat Real els hongaresos van guanyar-los de 29 a 22 en la final del primer trofeig Diputació Provincial de Ciutat Real. Com us dèiem al principi de la transmissió, això perquè ara Selma tenia la situació guanyada i és línia de 7 metres, penal i exclusió, la segona d'aquest home, Jan Kutic. César Agilés ha posat en pista a Maricel Boinea amb la posició de central i a Basile Sting amb el lateral per donar tranquil·litat al joc. Són dos jugadors que es coneixen molt per haver jugat molts anys junts a la selecció romanesa i vol donar consistència, vol donar tranquil·litat al seu joc i ho ha aconseguit perquè a l'Avidesa ha fet pujar un nou gol al marcador. Com heu pogut veure, ha sigut Antonio Martínez, un central juvenil amb el que té plena confiança César Agilés i que l'ha fet sortir en uns minuts en aquesta segona meitat, tot i coincidint amb l'ampli avantatge numèric en el marcador que porta el conjunt del Zira. 20 a 12, 8 gols de diferència sobre la selecció hongaresa que avui està decebent per complet. Està decebent perquè el seu joc no està d'acord amb el seu historial, amb les seves possibilitats, però jo diria que més bé per causa d'aquesta gira que porten molts dies aquí a Espanya i jugant contínuament, i això fa que arribi un moment que els jugadors no estiguin anímicament preparats ja per afrontar un partit que l'Avidesa ha afrontat amb unes ganes i amb un interès realment encomiables i no ha correspost a la selecció hongaresa que s'està trobant amb aquest resultat advers amb el marcador. Una selecció d'Hongria que, com us dèiem, ve de guanyar el Memorial Julio Rueda a Sant Sebastià de los Reyes, després de vèncer el Caja Madrid per 24-23 i el Balonmano Madrid 23-20, l'anfitrió. Això era la canonada del jugador Jurca, que ha pogut aturar Iñigo. Pilota que diu el senyor Vives és favorable a la selecció hongaresa. Com us dèiem, els hongaresos han guanyat el Memorial Julio Rueda, també han guanyat el primer trofeig Diputació Provincial de Ciutat Real, guanyant el Caixa Madrid per 27-17, 10 gols. Atenció a l'aturada d'Iñigo, el posterior rebot que ha estat transformat, però no ha estat aconseguit la validesa del gol per trepitjar la línia de 6 metres per part de Lehel, l'extrem esquerre.
hongaresos van guanyar el Caixa Madrid a Ciutat Reial 27-17-10, van guanyar el Caserío Vigón a l'anfitrió per 34-20, un equip que milita a primera divisió, i van guanyar, com es deia amb anterioritat, el mateix Avidesa per 29-22. Posteriorment aquí han guanyat l'Atlètic de Madrid ahir 18-17. Jugada ara al contracop de Laszlo Marosi, 20-13, Marosi acaba d'aconseguir el quart gol del seu compte particular, un de penal. Aquí veiem com s'aixeca aquest jugador, com passa el braç per sobre el defensor, realment la seva tècnica és espectacular, és exquisita, i la seva elegància doncs fa que els aficionats a l'handbol disfrutin amb aquest jugador que avui ens està donant les seves exquisiteses doncs en comptagotes, però val la pena veure-ho. És un jugador que delecta allà on participa, i perdoneu que us insistim en les dades, però és que realment el joc no està tenint gaire història, només hi ha un equip a la pista, l'Avidesa, i una selecció hongaresa que vol, si més no, que la diferència no sigui tan escandalosa, almenys per qüestions de prestigi. Hem passat ja a l'equador d'aquesta segona meitat, resten menys de 13 minuts, 12 minuts 50 segons per arribar a la fi, i un altre jugador que ha hagut de deixar la pista per exclusió, Janusz Jurka, segona exclusió de Jurka. Recordem que la tercera els jugadors ja no poden tornar a sortir a pista. És el mateix cas que Janusz Putić, que també ha estat exclòs per dues vegades. Quatre jugadors exclosos en les files hongareses, només un, Gutiérrez, en el conjunt de l'Avidesa. Veiem que ja veurem si l'equip de César Gilés aprofita aquesta situació d'avantatge numèric. Ja estem veient com per l'extrem intenta anar-se'n Otero. Novament ho intenta en el llançament Stinga. El contracop és fàcil i clar per Marosi, que aconsegueix el cinquè gol del seu compte particular, un de penal, i situa el marcador en 20-14, només 6 gols. Una diferència que encara déu-n'hi-do. Sí, sembla que l'Avidesa no sàpiga jugar amb superioritat. Cada vegada que han tingut superioritat han perdut la pilota o han facilitat el contraatac dels hongaresos, i això és una cosa que potser haurà de corregir César Argilés, perquè estan jugant millor 6 contra 6 que 6 contra 5. Veurem ara si aprofiten aquests 6 contra 5 que tenen. Heu vist el marcador, 20-14, novament, Gico, una altra vegada t'han donat la raó. I és Marosi qui col·loca la pilota. Què veu a fer? Molt intel·ligent. Quan ha vist que no podia llançar, aquí ho veiem, des de l'aire ha passat la pilota al seu company, que veus que estava desmarcat. Realment ha sigut una jugada de bellesa i de tècnica d'aquest jugador, que com deien abans, avui no s'ha prodigat gaire, però quan ho ha fet ens ha demostrat que tècnicament és un jugador molt bo. Gran qualitat en Marosi, ha cedit la pilota en el seu company Príbec, el pivot en teoria reserva, que està al camp a la pista per lesió de Zibalin, i ha reduït les diferències. 20-15, segon gol per Príbec, resten 11 minuts per arribar a la fi del maig, i l'Avidesa, que només en aquests darrers 5 minuts no ha aconseguit marcar cap gol, de moment. I ara, 2 minuts, efectivament, amb tota la raó del món, el senyor Vives ha exclòs Eduard Sala. Totalment justa aquesta exclusió, malgrat l'enfadament d'Eduard Sala. Aquí veiem com l'agafa per darrere, quan ha vist que no podia agafar la pilota, doncs ha agafat per darrere el jugador hongarès, i realment no tenia motiu per protestar. Aquí veiem Zibalin amb el nas tot taponat, i no sabem si tornarà a jugar. Sembla que està bé, però probablement el reservin o vulguin amb aquest partit, que ja pràcticament veuen que els hi és molt difícil guanyar, perquè realment a l'Avidesa doncs està jugant bé, està defensant bé, i reservaran aquest jugador perquè no es torni a fer mal. I té un porter com Iago, que avui té el dia. Sí. El jugador més destacat de l'Avidesa, sens dubte, aquest jugador, Juan Cremades Iago, que està portant el seu equip a la victòria en aquest partit final del torneig de Ciutat d'Alzira. Arriba en guany a la seva quarta edició,
i que recordem que ja el va guanyar l'any passat, superant equips de la Vàlua, del mateix Futbol Club Barcelona i la metaloplàstica Zabac de Jugoslàvia. Només d'un gol l'any passat, però el trofeig es va quedar a casa. Jugant ja a l'avidesa per mediació de Selma, Selma amb de boa, pilota ha quedat aturada i atenció perquè els hongaresos el contracop novament Marosi a Fusell Anyago amb totes les de guanyar. 20 a 16, del 20 a 12 hem passat al 20 a 16 amb només 5 minuts de joc, un parcial de 4 a 0 per als hongaresos, fruit de potser el relaxament o una mica l'adormiment de l'equip d'Alzira. Sí, l'equip d'Alzira estan una mica adormits, estan aturats, s'han relaxat una miqueta veient aquest marcador tan favorable i els hongaresos, aprofitant els rebots defensius, han col·locat aquests 4 contraatacs, però ara Vasile Stinga, amb aquest llançament, doncs ha posat una mica de tranquil·litat en el marcador. Aquí veiem com s'aixeca, pràcticament sense oposició, i ha posat una mica de tranquil·litat en aquest marcador que feia quasi ben bé 5 minuts que no marcaven. Per tant, ara són una altra vegada 5 gols d'avantatge. Efectivament, Stinga ha volat, literalment, i ha col·locat el 5è gol del seu compte particular i ha tornat novament els 5 gols d'avantatge per l'equip de César Argilés, un César Argilés que en tot moment ha esbroncat els seus jugadors en aquests darrers 5 minuts, no ha parat d'aixecar-se de la banqueta. Novament, Marosi, que sembla que s'ha despertat, potser massa tard, però, i acaba d'anotar el 6è gol del seu compte particular, quan resten 8 minuts i 10 segons per arribar a la fi del maig. Veieu el marcador, 21 a 17, i Sibalin, que definitivament es retira els vestidors. Brau, jugador hongarès, pivot, que moltes tardes a l'hora ha donat a l'embol d'Hongria. Novament ha perdut una pilota tonta a l'Alzira, la Midesa, que no s'adormin perquè els hongaresos han demostrat en sobrades oportunitats del que són capaços de remuntar. I si no, que li preguntin a Espanya en els darrers Jocs Olímpics de Seul. Sí, els hongaresos és un equip amb una tècnica molt bona i això, doncs, partits com aquest, que l'equip contrari relaxa, pot portar sorpreses desagradables. Encara que estem veient ara a l'avidesa que ha tornat a refermar la seva defensa, que està amb més tensió defensiva, que era el que li feia falta perquè amb aquesta diferència de marcador doncs la tensió defensiva havia baixat, i ara, atenent les indicacions de César Argilés des de la banqueta i veient que els hongaresos s'acostaven, doncs han tornat aquesta tensió defensiva, aquesta agressivitat que fins ara no tenien, i amb aquests 7 minuts i 19 segons que falten per aturar el maig, difícil serà que els hongaresos puguin acabar de remuntar aquesta diferència de 4 gols que porten de desavantatge. I és que l'Avidesa està jugant amb la tranquil·litat de saber que l'empat li dona el torneig a les seves vitrines. Janos Sik, l'entrenador hongarès, que ha tornat a posar en pista la seva artilleria pesada, diguem-ne, el seu equip de gala. Han tornat a la pista Ivan Sik a l'extrem i Jurka al lateral dret. Precisament Jurka és el que llença i gol. Perfecte, aquest home s'ha aixecat molt bé i ha aconseguit reduir la diferència a només 3 gols, 21 a 18, quan resten 6 minuts i 40 segons per arribar a la fi del maig. Veurem ara quin és el joc que fa l'Avidesa, si intenten aguantar la pilota, si intenten assegurar al màxim la possessió d'aquesta pilota perquè amb aquests 6 minuts i mig que falten no puguin veure's doncs atrapats per la selecció hongaresa. És necessari que assegurin molt el llançament per tal de col·locar la pilota dintre la xarxa. Jurka ha aconseguit amb anterioritat el segon gol del seu compte particular, jugant ja Alemany, Alemany que ho intenta i gol. Oros no ha pogut fer res per aturar la canonada d'Alemany, que acaba d'aconseguir d'aquesta manera el 7è gol del seu compte particular, un d'ells des de la línia de 7 metres. Molt bé està Alemany, ha aconseguit 7 gols i realment està sent el catalitzador dels llançaments del seu equip. Quan li fa falta un gol, aquí està Alemany o Vasile Stinga, encara que aquest en comptades ocasions, però entre els dos han donat tranquil·litat
al seu equip quan veien que els hongaresos s'acostaven. Potser el que sobte és que un home de la veterania, de Nacho Novoa, no agafi la responsabilitat de llançar en els moments oportuns. No s'ha estrenat encara avui Novoa. I de moment l'avidesa que guanya 22-18, quan resten 5 minuts i mig per arribar a la fi del maig. Una avidesa que ha arribat a tenir un màxim avantatge de 8 gols. Ara, novament, Jurca ha fet el llançament, ha deixat anar el canell, però la pilota ha anat a la base del pal dret de la porteria defensada per Nyago. Veieu aquesta acció espectacular i bonica, demostrativa d'un esport de la bellesa de l'handbol. Jugant ja Stinga amb Alemany. Alemany Sala, la primera línia de l'equip de l'avidesa. Novament ha deixat anar el canell Alemany, i com bé comentava Esquico, aquest home quan se l'ha de jugar està aquí. Tècnicament molt bé ara, molt bé, veient que la defensa es quedava aturada a la línia de 6 metres, s'ha acostat i sense aixecar-se ha tirat amb un llançament lateral que res ha pogut fer el porter. Atenció, el llançament era de Marosi a l'escaire de la porteria de Nyago. Encara la pilota és però favorable al conjunt hongarès, cop franc. Veurem què és el que assenyalen els àrbitres. De moment no hi ha cap jugador exclòs. La jugada és repetida. I jo vull que parés atenció amb una cosa que et diré ara, Quico. Tots hem de recordar, els afeccionats de l'handbol, que precisament el romanès Stinga és un dels homes que, o Boiner també, de l'escola romanesa, que llencen amb el Moluc. I ara és el que ha posat en pràctica Alemany, una jugada precisament que no es dona massa o que no s'ha donat massa habitualment en l'handbol espanyol. Els llançaments així no, de rosca. No, és un llançament que dominen pocs jugadors. És un llançament difícil de fer perquè hi ha que tindre bona tècnica individual, però hi ha jugadors que ho han dominat molt bé, com tu bé has dit, i aquí a Espanya doncs, també tenim jugadors que dominen aquest llançament. Sala és un altre jugador que avui està aquí que també el domina, i Alemany doncs, hem vist que ara l'ha posat en pràctica perquè té un bon braç i això fa que pugui llançar d'aquesta forma. Jo t'ho deia perquè sembla com si els romanesos li haguessin donat classes de com llançar de rosca. És que els romanesos són jugadors que procedeixen d'una escola on la tècnica individual es cuida molt. Meritxell Boiner és el jugador que va inventar el llançament de rosca, que se'n diu, que és aquell llançament per l'extrem amb efecte. I doncs, aquesta tècnica individual els hi permet fer llançaments des de qualsevol posició. Ara hem vist aquest com treu Nyago amb llarg i com Canyadilles supera el porter que havia sortit a tallar la pilota i amb molta esportivitat deixa passar el jugador per no fer-li mal. Realment Canyadilles ha tingut aquí molta visió de la jugada. I s'ha estrenat en el seu compte particular. Primer gol de Canyadilles, l'extrem de l'avidesa. El marcador és de 24 gols a 18 per al conjunt del Zira. Novament han tornat els 6 gols. Semblava que la selecció hongaresa havia reaccionat, s'havia col·locat a 3 gols, ha tingut oportunitat per col·locar-se només 2 gols, han errat i novament han tornat els 4 d'avantatge per l'avidesa, que amb 2 contracops sembla ja que tot està dat i beneït. 24-18, resten 2 minuts 40 segons per arribar a la fi del maig. En els darrers 5 minuts, 2 gols per cada equip. I ara l'avidesa és el que disfruta de la possibilitat d'augmentar el seu compte particular. Estem veient a Vasile Sting amb moltes ganes. Li ha dit als seus companys que volia llançar ell, que volia fer la jugada, com aquí hem vist que no ha pogut llançar i ha fet aquesta passada per darrere Otero, el seu company. Aquí ho veiem, que vol llançar, s'aixeca. El que passa és que Otero, amb una mica de lentitud, no ha pogut culminar, però ja ha rebut obstrucció per part d'Ivan Sik, l'extrem dret dels hongaresos. El joc de moment és aturat, resten 2 minuts 17 segons per la fi del maig. La pista s'ha d'aixugar al parquet del poliesportiu municipal d'Alzira, que no presenta ni molt menys bona entrada, que valia 400 pessetes entrar per veure aquesta final i 800 l'abonament pels 3 dies, preus una mica populars, però que no han fet
que s'omplís el pavelló del Gira. Potser també perquè estem a principis de temporada i potser perquè encara no, l'equip no ha donat la mesura del que pot fer en aquesta lliga que començarà d'aquí 15 dies. Pilota el pivot per Joan Selma. Selma que acaba d'aconseguir el tercer gol del seu compte particular i ha situat el marcador novament amb 7 d'avantatge per l'avidesa, 25 a 18. La jugada aquí curt realment preciosa. Sí, molt bon enteniment entre Eduard Sala i Selma amb aquest bloqueig dinàmic que li han fet Selma a Sala i aquest li ha tornat la pilota i aquest només ha tingut que afusellar amb molt bona posició. Ara hi ha hagut penal, línia de 7 metres, per la falta que ha comès Sala sobre aquest home, Janos Jurka. Penal, línia de 7 metres, Nyago deixa la pista perquè sigui el seu company José Antonio Peck, creiem que és. Pedro Conca. Pere Conca, exactament. El que aconsegueix aturar-la. I bé, doncs, la substitució providencial. Argilés li dona confiança. Fa sentar Nyago, que rep els aplaudiments del públic. I Pere Conca, que es queda a la porteria de l'Avidesa en aquest minut que resta per arribar a la fi del maig, que guanya amb comoditat Avidesa en la final d'aquesta quarta edició del trofeig Ciutat d'Alzira. Jugant ja els darrers segons d'aquesta segona meitat i del partit. Ha tallat ara Marosi, molt bé, molt atent, se'n va i gol. Gol de Marosi, és el setè gol del seu compte particular, un de penal, narrat també un penal, aturat per Pere Conca. Veiem la jugada repetida, mig minut, 25 a 19, i l'Avidesa que té la posició de l'esfèrica per fer el que serà potser el darrer atac del maig. Sí, faran una jugada ensejada, segurament voldran fer un fly, em sembla a mi, el que passa és que no els ha sortit. I gol! Gol de rebot, veurem si l'àrbitre el dona. El llançament molt habilidós de Selma. I final, final del maig. El gol sembla finalment que no ha estat donat per vàlid. És la primera vegada que veiem una jugada així. Fixin vostès la repetició. L'àrbitre ha estat dintre del camp, per tant, lògicament hauria de ser gol, perquè l'àrbitre és un element més del joc. I haurien d'haver donat el gol per vàlid, no ho han fet així el senyor Vives i Huguet, potser perquè no estan acostumats a aquestes situacions. No, el que passa és que la pilota anava clarament a fora i probablement l'àrbitre haurà interpretat que la pilota era fora. Doncs amb aquestes imatges d'alegria i joia per al conjunt d'Avidesa, que ha guanyat el quart trofeu Ciutat d'Alzira i segona vegada que l'aconsegueix pel resultat de 26 a 19 davant la selecció hongaresa, nosaltres, agraint la col·laboració prestada a Quico López Balcells, anem a tornar la connexió als nostres estudis centrals de Sant Cugat perquè continuï el programa Estudi Estat. I endavant, companys.